Memòria i Història de Manresa ha tirat endavant un projecte que se suma a tots aquells que permeten conèixer i aprofundir en la història de la capital del Bages. Ara ho han fet a través de l'obertura d'una nova pàgina web en què s'hi han publicat els dietaris de la Biblioteca Popular de Manresa, transcrits des dels seus inicis, el 1928, fins a finals del 1939. Els dietaris els escrivien les bibliotecàries cada dia. En aquest s'hi narrava tot allò que passava al llarg d'una jornada a la biblioteca. Al final, però, han acabat sent una crònica del que passava a la vida quotidiana manresana. De fet, és una font primària molt interessant. Les bibliotecàries no eren conscients, segurament, que el que estaven fent era una crònica històrica, però, a més, des d'un punt de vista diferent al que estem acostumats als historiadors, no? Elles, per exemple, quan parlen dels canvis polítics, ho fan d'una manera neutra. S'ha proclamat la república, però no entren en judicis. Llavors, per tant, és una manera també de veure un tipus d'història diferent al que fins ara estàvem acostumats. A més, a nivell ciutadà, doncs, parla de personatges que eren cabals d'aquella època, intel·lectuals, arquitectes, pintors, artistes... La transcripció va acompanyada amb més de 500 documents i més de 300 notes de peu de pàgina que ajuden a contextualitzar el contingut dels dietaris. L'any 1928, la biblioteca estava ubicada a l'actual Institut Lluís de Peguera. Els dietaris reflexen el treball de dones que, en moments convulsos, fins i tot es van jugar a la vida per salvaguardar documents i deixar fets històrics escrits. Vam aconseguir ser una xarxa territorial de referència en la cultura catalana, no? Jo crec que gràcies a aquests documents, no, coneixem molt bé quina era la història d'aquests centres i de les seves poblacions. I voldria dir també que, de fet, actes com aquests, que ens ajuda a conèixer la història dels nostres pobles i també de les biblioteques, no deixen de ser un homenatge a les dones, eh? Perquè pensem que en aquella època, per ser bibliotecari, era obligatori ser dona, no? I ho era per raons no gaire feministes. El senyor Horts va escriure, no ho citaré textual, però deia que les escollia dones primer pel seu caràcter més ordenat, més fresc, i després perquè cobraven menys, no? I això també va significar una revolució i una introducció de les dones en el món laboral en un moment en què les dones no tenien gaire sortides per treballar, no? I per tant, actes com aquests per mi també són unes homenatges a unes dones que van ser valentes, que van treballar en una època que no estava pensada perquè elles treballessin i que no surten als llibres d'història, però que realment van fer història en aquest país i sobretot a la cultura catalana. Ara els dietaris es poden consultar a la pàgina web memoria.cat. Tornem a obrir la biblioteca després de 10 dies d'estar tancada, degut a la revolta militar, encara no acabada la resta d'Espanya. Aquest matí he rebut carta del senyor Rubió. Em recomana que abans d'obrir la biblioteca vagi a l'Ajuntament a consultar-hi i que li comuniqui a ell abans de fer res. Així mateix ho faig, i a la tarda la biblioteca és oberta al públic. Ha vingut poca gent, però més de la que esperàvem després d'haver estat tants dies tancada i haver-la obert sense anunciar-ho prèviament.